Realment nosaltres no volíem fer cursos, sinó que volíem fer una universitat d'estiu. Per un costat, amb l'objectiu d'allargar la temporada, fer-ho després de les festes de Gràcia i retenir els estudiants menorquins antes de que anessin cap a les universitats de Barcelona, de València, de Madrid, i ajuntar aquí estudiants mallorquins i de Catalunya o del País Valencià i que fessin durant una setmana una autèntica universitat. L'Ajuntament de Maó en aquell moment estava cercant un projecte que tingués una certa internacionalitat, que fos, a més, un projecte universitari i que tingués també un procés d'allargament de la temporada turística. El doctor Carreras Verdaguer i el rector de la Universitat de Barcelona vam dinar i vam somiar i van aconseguir posar nom i posar damunt el paper quin seria el projecte de futur. Justament dinaven davant Silla del Rei. El primer any van tenir 142 alumnes a Llatzeret, van augmentar molt els alumnes quan ho van fer aquí al Carme, on era molt més fàcil l'accessibilitat, vam arribar a uns 300, per tant hi havia un contacte molt important entre professors i estudiants i entre estudiants i estudiants. El canvi es va produir per un conjunt de factors que feien que el model d'escoles d'estiu, no només a Menorca, no només a l'Oimir, sinó en el conjunt de les universitats, anés a la baixa. El canvi de model universitari, de model de pla d'estudis, deixaven de tenir valor acadèmic en el currículum per tenir un valor purament de formació complementària. Un model de costos i d'organització que feien difícil la coordinació a distància per part de les universitats que responsabilitzaven fins a aquell moment rotatòriament de l'organització. I això recomanava, per tant, canviar de model i tenir una organització estable a Menorca mateix, que és el que l'IME va assumir. Això va provocar un any d'interrupció. Es passava d'organitzar-ho durant una setmana a l'estiu a organitzar durant tot l'any. Però a la vegada d'organitzar des d'universitats que es coordinaven des de lluny a organitzar des d'una institució menorquina que estava lligada també a l'àmbit acadèmic, però que tenia una presència i una estructura organitzativa de potencial important com és l'IME. Jo crec que la UIMIR té una importància molt alta perquè és una oferta única de formació permanent adreçada a gent de Menorca que cerca tant coneixements a un d'àmbit personal com cultural i científic, però també per totes aquelles persones que cerquen una millora en la seva activitat professional. Les universitats són una peça essencial dins de l'estructura de la UIMIR, que és una estructura dual. És una estructura que, per una banda, hi ha les institucions locals, hi ha l'Ajuntament de Maó, hi ha el Consell Insular, l'Institut Menorquí d'Estudis, i d'altra banda hi ha 3 universitats, que van ser les 3 que al principi van acceptar ser en el Consell de Direcció, que són la Universitat de Barcelona, la Universitat de les Illes Balears i la Universitat Oberta de Catalunya. Els cursos sorgeixen, d'una banda, com deia abans, de les propostes de les universitats molt entroncades en Menorca, i després, segona via de cursos, de suggeriments de cursos, són les pròpies entitats menorquines. Des de l'OPSAM, des dels ecologistes, des d'advocats, des dels grups de mestres o d'instituts, etc., que tenen necessitats de renovar-se, de fer temes d'actualitat i que ens suggereixen aquestes qüestions. La UIMIR permet fer cursos a nivell universitari i portar-los aquí a Menorca i que la gent de la illa pugui accedir a aquest nivell d'alta qualificació d'aquests cursos. L'entusiasme amb què fan aquests cursos, la dedicació, la quantitat d'informació que són capaços de posar o disposar. En definitiva, és gent entusiasta, que ho fa moltíssim de gust i fa que l'alumnat disfrutem moltíssim. Una atenció a gent que, d'altra banda, no tindríem opció a formació o informació com la que ens donen. Sempre hi ha un gran rigor, però alhora la informalitat en què un pot tenir accés a aquesta formació fa que estiguis còmode, puguis fer sempre preguntes, millorar la teva formació, la teva informació. El que m'agrada és que són molt propers i a part els experts que venen sempre són d'una gran qualitat i he après molt. Crec que m'hi seguiré apuntant. Jo destacaria 2 aspectes que considero molt positius
d'aquests 25 anys de la UIMIR. D'una banda, la possibilitat d'oferir una formació i un coneixement acadèmic a totes aquelles persones que tenen un interès, una voluntat i una necessitat d'aquest creixement i, per altra banda, la possibilitat que ha donat a moltes persones de tenir una formació al llarg de la vida, d'anar-se actualitzant i d'anar incorporant nous coneixements que dins dels diferents camps i àmbits científics s'han anat produint i s'han anat coneixent. El futur de la UIMIR jo crec que després d'aquests 25 anys és esplendorós.